Un grup d'artistes joves de diversos països són convidats a visitar les tribus del Rif al Marroc Mediterrani per crear obres a partir de l'experiència sobre el terreny. És el punt de partida del projecte Just davant nostre, altres cartografies del Rif i que forma part d'un conjunt de projectes del MACBA que miren cap al sud del Mediterrani. Aquesta és una reflexió global sobre els nous lligams i les tendències artístiques, però també una reflexió sobre el paper de l'artista vers la societat. Com l'artista percep el món i en fa una proposta perquè el seu art permeti participar a qui el rep. L'oralitat, els rituals, els orígens i la manera com reescriure els ha portat cada artista a un procés creatiu diferent i a una obra en constant evolució. Normalmente cuando vienes al museo parece que el proyecto se acabó, ¿no? Y dices, esto es lo que el objetivo final era producir una obra para la exposición. En este caso, la exposición es un momento más de todo el proyecto. La idea es que todos estos artistas continúen trabajando, que sigan ese intercambio que se inicia con la residencia se mantenga. A l'exposició s'hi poden veure 50 d'aquestes obres entre fotos, dibuixos, pintures, instal·lacions i projeccions sobre les peculiaritats de la regió del Rif, Berber, Mediterrània, Porta de l'Estret i de l'Àfrica i sotmesa a successives ocupacions. L'essència del món àrab també hi és molt present en treballs com la mostra de flors que simbolitzen les 77 maneres de viure l'islam a la vida quotidiana, una de les quals batega dins d'una caseta típica de la zona. La flor me deja también un campo de imaginación más amplio, porque las flores hay no sé cuántos millones de razas y de formas. Entonces me ha ayudado a interpretar las ramas de fe de una manera más libre, vamos a decir, y más multicolores también. L'exposició Just davant nostre, altres cartografies del Rif, es podrà visitar al MACBA fins al 18 de maig.